Fa temps que l'aqüífer Carme Capellades està en estat d'excepcionalitat per la sequera i també per l'alta extracció d'aigua que s'ha fet a la zona. Ara, un projecte a la vall busca recuperar-lo i aconseguir aigua per al consum anual de 5.000 persones. El projecte neix de la mà d'en Activa, una plataforma col·lectiva per a la protecció i regeneració del capital natural del Mediterrani, juntament amb els ajuntaments de la zona Boscat i l'Associació de Propietaris Forestals de les Serres de Miralles, Urpinell. Quan tu mires un paisatge com aquest d'aquí, de l'aqüífer del Carme Capellades, totes les muntanyes, totes les zones agrícoles, tot l'espai que hi ha, si tu amb el coneixement que ara tenim penses en la inversió que s'ha de posar per una banda i tots els productes i serveis que podrien sortir per una altra, si tu mires tots aquests productes i serveis i els valores i ho compares amb la inversió, aquest resultat surt superior que la inversió que has de posar. El problema és que tots els actors que han de fer cadascuna d'aquestes coses, els agricultors, els de gestió forestal, els ajuntaments, etc., tothom està una mica descoordinat, no? I el que necessitem és transformar aquests projectes, en comptes d'en projectes que cadascú vulgui fer la seva, en projectes molt més integrats. Aquesta és una de les 5 iniciatives de tot Catalunya escollides pel Departament d'Acció Climàtica per formar part del projecte pilot de paisatges agroforestals resilients. En concret, per aquesta iniciativa, la Generalitat hi destinarà una aportació inicial de 600.000 euros. Si no gestionem bé els boscos, això ens està afectant a que perdem biodiversitat, tenim més risc d'incendis i baixem menys aigua pels rius, per tots els rius, a part que estem amb emergència climàtica i això ens afecta doblement d'alguna forma, no? En aquest cas sí que l'aigua és un factor, però no l'únic, perquè penso que això, si no ho lliguem tot, vull dir que si, el problema de moltes vegades de les polítiques és que només ens focalitzem en una cosa. Hem de conservar aquesta espècie perquè està en perill d'extinció, hem de tindre aigua, però no, és que si no ho lligues tot, ni tens aigua, ni tens l'espècie, ni tens ningú. Vull dir que un dia te se crema tot i et marxa tothom i no queda res. Aquesta és hem de canviar la manera de fer. El pilot de la Vall de Carme afecta els municipis de Carme, Orpí, Miralles, La Llacuna, La Pobla i La Torre, amb una superfície d'unes 20.000 hectàrees en total, de les quals la majoria són bosc. En base a càlculs realitzats en altres projectes similars, Nactiva estima que actuant sobre aquesta superfície es pot arribar a recuperar fins a 5 hectòmetres d'aigua de pluja en 15 anys, l'equivalent al consum anual de 5.000 persones. També reduir el risc d'incendis forestals en 900 hectàrees qualificades d'alt risc, millorar en un 57% la biodiversitat dels boscos i recuperar fins a 150 hectàrees per al cultiu d'horta als marges de les rieres actualment seques. Recuperar, que no vol dir copiar o mimetitzar, sinó amb noves fórmules, però sí mirant doncs, el que és com havia estat articulat i estructurat el territori en moments anteriors, que hi havia aquest paisatge mosaic, aquest bosc discontinu, gestionat, però també totes aquestes feixes en producció, horts en producció, i per tant tot això agafa una dimensió absolutament social, no solament forestal o agroforestal. A més, Nactiva creu que gràcies a l'actuació multifuncional plantejada i en funció del règim de pluges, es preveu una millora en el nivell de l'aqüífer Carme Capellades, que des del 2016 està en situació d'excepcionalitat a causa de la prolongada sequera. Aquest aqüífer és la principal font d'abastament d'una vintena de municipis de les comarques de l'Anoia i l'Alt Penedès.